El poeta, un home vell que s'hi veu poc, seu escarxofat. No s'ha acabat de vestir. Americana, d'hivern, elegant, camisa mig per fora i pantalons de pijama. No s'acaba de vestir fins a l'escena final de l'obra. Fa calor, molta calor. Qui truca? Quina hora és? No m'he afaitat. La corbata. No puc passar tot el dia assegut. Aquesta butaca és una tortura. Torna a sonar el timbre. Qui us ha obert? Què hi feu aquí plantada? Em fa mal l'esquena i les cames. Torneu un altre dia, feu el favor. Que no em sentiu? No dieu res? He vingut. Que no us van trucar? Qui? Agafa la mà del poeta, es frega el coll i li torna la mà perquè ensumi l'olor d'ella. Li agrada? Sento olor de xocolata. Quan he entrat, sí, que m'ha reconegut. No sé per què no me'n deixen menjar. Per la veu. Es deu pensar que presumeixo de ser la seva lectora. Molts companys de curs ni ho saben. Els professors tampoc. No vull que m'afavoreixin. Se'n recorden del primer dia? No, esclar que no. Jo sí. Per vostè no devia ser tan especial. L'escala fins al tercer pis em va fer inacabable. Les cames em tremolaven. Els famosos 64 graons que anunciava les visites per telèfon. Tan precís amb els detalls, vocalitzant cada síl·laba. Que ha caigut? Com voleu que caigui si no em puc ni aixecar? Avui em parla de vos, com a les visites. Oh, és vostè. Qui ha de ser? Fa més de 30 anys que el cuido. Aquesta butaca és una tortura. No em miri així, que ja sé què vol. Quan no hi ha el seu cosí em toca el rebre. Però s'ha acabat. La lectora és cosa de vostès dos. A mi no em faci fer aquests papers. Ja no cal. Què li fa més por? Entendre's amb una noia jove? O no escriure mai més? Entre les poetesses d'ara s'estilen els versos autobiogràfics descordats. Relaten les aventures amoroses i fins i tot les seves còpules. Es desfoguen com en un orgasme. Primer van prescindir de la rima, després del ritme. Al final prescindiran de la poesia. Les visites se'n van i no sé què han explicat. S'emporten les paraules o ets tu que les amagues? Quan les crido a la nit, s'esquillen, s'esmunyen quan les vull al matí. Eren la meva paret mestra. Les recollia i les endreçava. Les sospesava i les estudiava. Les comparava i les polia. Les despullava, les vestia, les pintava, les esculpia, les combinava, capgirava, mesurava, rimava, les festejava, regalava, compartia, les declamava a qui em volgués escoltar. Amb la ploma, mecanografiades, dictades, impreses, recitades. Els he dedicat tota una vida, com tu a mi. Has canviat tant que no et reconec. Un vell desvagat i inútil. Deixa'm, cos meu. Deixa'm dormir en pau, en la deriva de l'oblit. He de prendre una decisió. Si dedico la meva vida a la seva biografia, no m'ocuparé de mi. No vull ser una escriptora que no ha escrit. Només si escric podré acostar-me a vostè.
fins que arribi el dia que ho vomiti tot, com una aranya que s'arrenca el fil de seda de dins per teixir la teranyina i capturar les seves preses. Volia ser una deixeble modèlica, obstinada, independent. Alguns volien veure'm convertit en un poeta burgès que rima els versos per brindar amb xampany i repartir el tortell de crema. He viscut dels meus poemes. Cada poema que he portat al món m'ha fet feliç. Soc un progenitor cofoi que ensenya les fotos dels seus fills i el vol escoltar. Cada dia triga més a fer els encàrrecs. Què vol, que el cuidi aquella noia? També em fa fora. Diu l'altre s'ha de jubilar. Ah, i a què vol que em dediqui? Jo no tinc una altra vida. L'última vegada que vaig anar al poble, un vell que em va donar conversa salta i em diu: pues esto del catalán se entiende todo. No hauria d'estar content amb mi. Tota la vida combatent els poetes que fan versos d'estar per casa mentre la dona gratina els canelons. Què em faré d'un magnetòfon? Gravar la veu de la musa? Es pensen que em dicta els poemes a cau d'orella i que jo els escric? Per què m'he deixat convèncer? He sigut feble. Es creuen que recitant poemes salvarem la pàtria.